Tercer, tenen un plantejament d'interessos enfrontats. És a dir, per definició, treballadors i empresaris tenen interessos enfrontats. No, senyor, ni moltíssim menys, en absolut. I a més, li discuteixo i li nego on calgui i li puc argumentar fins a l'extenuació. Una empresa és una organització que va millor quan més conjunta i harmonitza els interessos de totes les parts. No només de treballadors i empresaris, també de clients. Jo estic molt d'acord amb això. Per acabar amb el plantejament erroni, vostès creuen que Espanya es pot permetre pagar 300.000 sous de sindicalistes que no treballen? Que no treballen. Les empreses estan pagant 300.000 sous a Espanya a sindicalistes que el que estan fent és, suposadament, la feina de representació sindical. Tot això és impossible de suportar. Això és una rèmora insuportable, perquè el que està fent la resta del món i els països que avancen és identificar oportunitats. I dir, a veure, com s'estan desplaçant les habilitats en el món, anem a mirar d'ocupar la cadena de valor, fins que això arriba aquí, hi ha una cadena que es diu de valor, i cada gent incorpora un valor. I hi ha valors més grans i més petits, i hi ha gent, per tant, que cobra més o cobra menys fins que s'arriba al valor final. Doncs hi ha gent mirant de col·locar-se en aquells llocs on es genera més valor, per exemple, el disseny, per exemple, el màrqueting, etc. Tot allò que és fer coses amb les mans, que és tangible, s'ha desplaçat a altres bandes del món. I això ho podem reprochar nosaltres. Qui som per reprovar això? Al contrari. Quan Espanya s'ha beneficiat justament de salaris més baixos que la resta d'Europa per aportar inversió aquí a Espanya. Nosaltres podem reprovar la immigració quan nosaltres hem enviat milions d'espanyols a Alemanya a treballar perquè enviïn divises aquí. Prou d'hipocresia, home. Estem en un joc competitiu i aquesta visió decimonònica dels sindicats és una rèmora amb la que s'ha d'acabar i s'ha de denunciar obertament.